Bàsicament aquí han estat a Salvatge, hi ha dues cotorres, la cotorra de Kramer i la cotorra argentina. Van arribar aquí ja fa els anys 50-60 amb el comerç, bàsicament. Eren cotorres que eren realment fàcils d'agafar en el seu lloc d'origen, que és el sud d'Amèrica, en el cas de la cotorra argentina, i van arribar a Europa massivament com a animal de companyia. El problema és que, en el cas de tots els lloros i cotorres, són animals que fan molt de renou, a més són molt intel·ligents, i tant o elles s'escapaven de les gàbies on estaven, o bé els propietaris se cansaven de sentir renou i les mullaven, perquè abans no hi havia aquesta consciència de que no se pot mullar cap animal salvatge. El 1999 es calcula que a Mallorca hi havia uns 100 exemplars de cotorra argentina i d'entre 115 i 135 a Eivissa. Ja el 2015, CEO BirdLife va realitzar un cens amb l'objectiu de quantificar la presència d'aquesta espècie a les Illes Balears. Només varen detectar-ne a Mallorca, concretament a Palma i a Calvià. En varen localitzar 27 nius amb una població d'entre 66 i 75 cotorres. Normalment van associades a les poblacions humanes i fan nius molt grans, arbres grans com puguin ser pins, però també a palmeres i altres arbres. Fan uns nius que construeixen a poc en forma rodona. Aquesta és la imatge de la pineda de Santa Ponça el 2007. On la presència d'aquesta espècie, com veus, era considerable. Tornem al mateix punt de Santa Ponça, on abans era molt fàcil trobar-ne cotorres argentines, però 11 anys després és pràcticament impossible trobar-ne una. El que sí han pogut veure són els nius que feien aquests ocells, nius que ara aprofiten altres espècies d'aus. I és que el 2009 la Conselleria de Medi Ambient va iniciar un control d'aquesta espècie invasora. Només aquell any, entre el castell de Bellver i Santa Ponça, se'n van capturar 170 exemplars. They were